Entre els cinc primers candidats de la llista d'Esquerra a la demarcació de Tarragona hi haurà el rapitenc Lluís Salvador i també la tortosina Irene Fornós. L'excoordinadora de l'Assemblea Nacional Catalana i de la campanya Casa Nostra, Casa Vostra serà la candidata independent dels Republicans de l'Ebre. Fornós té una llarga trajectòria en el teixit associatiu tortosí i ha estat vinculada a l'entorn d'Esquerra Tortosa. I penso que també és de compromís i de responsabilitat que tota aquesta gent que hem estat espentejant durant tant de temps, quan se mos demana si mos volem sumar a un projecte, a una candidatura per la República, penso que bueno, s'ha de reflexionar i dir que no, doncs també és molt difícil perquè hem de ser conscients que no només el país està tocat, els partits també necessiten no, una miqueta l'espenta i el suport de tota aquesta gent que tant de temps hem espentejat, doncs potser també toca que de quan en quan féssim un pas avant. Per tant, des d'Esquerra Tortosa valorem molt positivament tindre diputats del territori, perquè sempre va dir tindre proximitat en la gent que està al Parlament i que sap exactament quines inquietuds vivim al territori i en aquest cas a la nostra ciutat. Al costat de Salvador i Fornós, Esquerra Republicana de les Terres de l'Ebre presentarà altres membres de la formació, com Montse Perelló i Roger Hèdia per la Ribera d'Ebre, Neus Sant Romà per la Terra Alta, Maria Jesús Vinya, l'alcalde de l'Ametlla de Mar, Jordi Gasani, i el de Cambredó, Damià Grau, pel Baix Ebre, i l'alcalde d'Alcanar, Alfons Montserrat, pel Montsià. Uns comicis que són il·legals i que són il·legítims, perquè no obstant les distintes forces sobiranistes ens hem de presentar, perquè és del tot inimaginable no presentar-nos i veure un president del govern, una presidenta del govern de la Generalitat, a la Inés Arrimadas, a García Albiol o a qualsevol d'aquestes persones. El termini per presentar les llistes electorals el 21 de desembre finalitza aquest divendres.